Continuant un poc en la línia que he començat abans, perquè me quedaven un parell de coses que comentar, evidentment estem parlant dels serveis municipals. Els serveis municipals són una part importantíssima, com ha dit el regidor del Partit Popular, i evidentment pensem que hi ha coses, assumptes que se tenen que solucionar o se poden solucionar més ràpidament del que es fa. Per exemple, el Bloc Coalició Compromís va presentar en el seu dia per registre entrar, com vostè sap, la senyalització de passos de vianants de la platja, canvi de senyals també fetes malbé. És a dir, aquestes coses jo penso que cal, independentment, ja sé que pot ser que me conteste que no hi havia pressupost, ara estem en els pressupostos nous, però evidentment quan són, per exemple, encara que no hi hagi pressupost en aquesta partida, sempre se pot fer una modificació que poden fer vostès, i quan és un pas de vianants, per exemple, important per a la qualitat de vida dels ciutadans, com és en la platja, per exemple, que són permetre el pas de les persones que estan estiuant en el càmping, per exemple, i tenen que travessar les dues vies importants, les dues avingudes, i estan un estacionament de cotxe, i aquestes coses jo penso que té que haver més capacitat de maniobra i més rapidesa en solucionar. Igual també, com per exemple, s'ha tardat moltíssim en reparar voreres que estaven en mal estat, que les deixen finques que estan construint-se, que després se'n van, però que és la vorera. I jo penso que això és la seva regidoria la que té que prendre cartes en l'assumpte, perquè han sigut quantitat de veïns que han fet fotografies, ho han portat a l'Ajuntament i s'ha tardat moltíssim en reparar aquest servei, que provoca també que pot haver un accident, perquè per les voreres, evidentment, si no vas per les voreres, cotxes n'hi ha més que persones. I aleshores n'hi ha nanos, xiquets i això que van per... N'hi ha verdaders clots per això. Que se passen uns quants segons, no passa res, és dir que... No, ja